Hem anat a l'edifici Freixes, a l'Hospitalet, on la Isabel Cervera comparteix taller amb altres artistes i artesans. Allà experimenten processos artesanals com l'art de lletrar, que ha après gràcies a les dones del seu poble natal, Artà, i que la connecta amb la tradició mallorquina. Hola, Isabel. Hola. Com estàs? Molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos al teu refugi. Explica'ns una mica on estem. Estem a l'edifici Freixes, a l'Hospitalet. A l'Hospitalet de Llobregat. I comparteixes aquest estudi-taller amb altres artistes, no? Amb altres artistes. Som sis en aquest espai, concretament. El vam agafar amb una altra companya farà uns 7 anys que estic aquí. I bé, és el meu espai de creació. No estem sols a l'edifici. És un edifici que tant acull com artistes, també hi ha molt artesà, i després també convivim amb petits industrials, per exemple, a la nostra planta hi ha unes persones que treballen en paviments hidràulics i poliments de terra i packaging, i té la característica aquest edifici, que és un edifici molt actiu i que convivim això, artistes, artesans i petits industrials. Doncs en realitat aquest edifici a tu t'escau perfectament perquè el teu treball parla una mica de les diferents artesanies, no? I se les mira des d'una òptica artística. Però tu vas començar estudiant pintura, llavors explica'm una mica aquesta evolució, com la arribes trajectòria. A dir, doncs ara estic fent aquestes trenes de palma. D'acord. Soc mallorquina, tot i que bé, farà ja quasi 20 anys que visc aquí a Barcelona. Vaig venir en 18, vaig estudiar Belles Arts aquí a la Universitat de Barcelona i després vaig fer un màster de produccions artístiques i recerca. La meva especialitat, on vaig centrar, estava dins del departament de pintura. Tinc formació com a pintora. Per mi continua sent pintura, continuo movent-me dins del llenguatge pictòric, però treballo amb un altre tipus de materials més propers al món de l'oficina o fins i tot escolar. I darrerament he començat com a incorporar altres materials que estan més lligats a la cistelleria o al teixit, al món més artesanal, tot i que ja fa molts anys que treballo en processos, que és d'on ve el meu interès cap a aquest àmbit, justament per això, per tots els processos que hi ha implícits, que són com molt repetitius, mecànics, i justament vinc d'aquí. És com que va haver un moment que vaig anar com cada cop sintetitzant o traient com més elements com de la pintura i centrant-me com cada cop més com en el procés i com plantejant-me com moltes qüestions, això quan acabava la carrera i iniciava el màster, molts conceptes com relacionats com a la meva pràctica, com havia de ser, com m'havia d'enfrontar en allò, com a la figura de l'artista, no? I els conceptes que hi ha associats entorn en això. I és com que cada cop vaig anar com estraient com més coses i va haver un punt que vaig decidir com mecanitzar el màxim possible com la meva pràctica i vaig començar, al final són accions el que faig, l'únic que la gran majoria de vegades estan com aquí al taller i després el que els poso és el resultat d'aquella acció o aquell acte o aquell procés. Perquè ara m'estaves dient que com en el centre de la teva obra hi ha, o sigui, és una obra que és molt processual, no? Que el resultat és una cosa que es veu, però que per tu també és molt important el moment de fer-ho. El procés. I jo vaig descobrir la teva obra amb un projecte que de fet porta el nom d'un procés, no? Que és lletrar, que és bàsicament fer aquestes trenes en palma. Llavors, si vols, pots explicar una mica la relació que tu tens amb aquest procés, com és que el coneixes, no? Que té a veure amb la teva terra natal i una mica doncs, per què et va interessar i en què consistia el projecte Lletra. Vinc de Mallorca, com he dit abans, és on he passat tota la meva, bueno, vaig néixer allà, tota la meva família paterna és d'allà, d'un poblet que es diu Artà, que està a Llevant, a la serra de Llevant, a l'altra punta de Palma, i allà el meu poble i el del costat, Cap de Pere, com altres dos punts de la illa, i hi ha molta tradició entorn a la palma i tot el que genera això, ja sigui cistelleria, corda, tots els cordats de les cadires i
els meus dos avis, bueno, ja es diuen padrins, els meus dos avis paterns, tant la meva àvia com el meu avi, doncs van tenir una vinculació molt, molt directa amb, amb això. La meva àvia tenia el taller a casa, jo sempre la vaig veure treballar allà, de fet els cistells que veiem aquí són fets per ella. Ella feia cistells i barrets per vendre's després doncs, els souvenirs de la illa. Normalment, tradicionalment, aquests cistells s'han cosit a màquina, sí que el trenat està fet a mà, però va ser una forma com d'escurçar o fer més curs com els processos no de producció, que al final això ve d'una artesania que té tot un procés molt, molt llarg, com fins arribar fins aquí, i tradicionalment això va teixit a mà, amb una agulla, i s'utilitza com la mateixa fibra per cosir-ho. Però sí que amb el boom turístic, no, que va bé, i la demanda entorn a això, pues, va haver una sèrie, hi havia moltes dones que es dedicaven a això, i bueno, era un part de l'economia, ha estat com un punt important de l'economia d'aquella zona, d'aquesta part concreta de la illa, perquè és com algo molt autòcton, però d'aquells dos pobles i dos més. Llavors, una cosa que vaig descobrir mirant el teu projecte és que hi ha infinitat de punts, vull dir que no és només una manera de trenar, sinó que n'hi ha moltes, moltes, no? I cadascuna té un nom, vull dir que també és hi ha una part de llenguatge molt important aquí. I aquí també és on recau un dels meus punts com d'interès. Jo quan era petita vaig aprendre algun d'aquests punts, diguéssim, com el meu més bàsic, que és el lletró, que és el que justament s'ha utilitzat per fer els cistells que veiem aquí, i la lletra de quatre puntes. Hi ha algun d'aquests? Mira, seria aquest, però justament és un trosset, seria aquest d'aquí. I després també aquest que per aquí hi ha algun trosset, una tieta meva també m'ha ensenyat a fer, aquest és més ornamental, tot el que són puntes tenim com diferents... Clar, hi ha una part que tenen com un ús com molt més pràctic. Aquest el lletró s'utilitzaria per coses, capells, barrets, sobretot, o coses que no necessitin com més pes. I després està la lletra, que no sol ser és aquesta altra, que aquest és de nou brins, penso, s'utilitza més per les cistelleries, i quan més ample, fins i tot pot ser doble, és en funció de per l'objecte al que vagi destinat, si ha de suportar o aguantar més pes o menys. I res, jo recordava, justament són aquests tres els que recordava, que havia après de quan era petita, d'alguna tieta o de la meva àvia, i... Vas decidir transformar tot això que tu havies après en un projecte artístic. Sí, tot és, sí, és que és com un procés com tot molt més llarg i està tot com molt connectat, no és algo que sorgeixi com un bolet. Potser l'inici de tot això, bueno, podem traslladar com a la infància, no? I a la memòria, aquesta, la memòria manual també i com hi ha com aquest vincle directe. I com va començar potser tot, o el meu treball anar com més cap aquí, crec que va ser el 2018, que em van convidar a anar a una residència artística. Vaig estar un mes a l'estiu, que porto molts anys visquent aquí, i allà al final vaig per vacances o a visitar la família. Em van convidar a fer algo, a fer un projecte, a presentar un projecte, una proposta per a aquest festival, i va ser quan vaig començar a donar-li voltes a la idea, a fer alguna cosa entorn, o que hi hagués com un punt entorn en aquesta tradició de la lletra, de la paoma, i amb la casa familiar que tenim al poble, que és on va néixer la meva àvia, i on tenia el taller, també va néixer el meu pare. És una casa de finals del 1700, inicis del 1800, era dels meus besavis, i quasi que es manté unes característiques que té, que és que, bueno, la meva família ha estat com molt tradicional sempre, i es manté quasi com originàriament, com quan es va construir, s'ha fet molt poca intervenció dins la casa. I vaig decidir, diguéssim, agafar aquest espai per proposar una proposta. Tenia dos parts la proposta, per un costat vaig obrir la casa i vaig fer petites intervencions amb la meva obra, però no volia que fos una sala d'exposicions, que funcionés així, sinó que la casa i la memòria o els objectes que hi havia dins la casa també formessin part
de la mostra, no? I vaig proposar com vaig obrir diferents espais, vaig proposar com un recorregut lliure i on mostrava part de la meva feina en diàleg amb la dels meus avis. Vaig tornar a obrir com el taller de la meva àvia i també vaig ensenyar com diferents coses que havien fet ells, per exemple, cadires cordades pel meu avi, que ja havia fet la corda, ja havia cordat, cistells fets per ella, i res, per un costat hi havia això, i per un altre vaig proposar fer una acció amb mi. Vaig plantejar fer com una jornada laboral de 8 hores, en la que vaig habilitar una sala de la casa, la que vaig decidir convidar a totes les persones del poble i de la zona que em volguessin acompanyar a fer lletra. De fet, el projecte es deia Lletrar. Vaig com obrir la casa al poble, a la gent de la zona i a fer com aquest acte comunitari, que és que va ser com molt maco com l'experiència, perquè, bueno, va ser com una acció que va durar 8 hores i va anar passant gent de diferents edats, com molt diversa, des de nens petits a gent molt més gran, la que hi havia com aquesta transmissió d'aquesta tradició, no? De que entre la gent s'anaven com ensenyant com diferents puntes, o com cosir, com fer part com d'aquest procés. I alhora també les converses van anar molt entorn a la memòria entorn i els records entorn al vincle que tenien les diferents persones que anaven passant en aquesta tradició i els records que tenien de la meva família i de la casa. I amb aquest tipus de projecte, en realitat una cosa que estàs fent també és donar-li un valor artístic o considerar que és art, sí. Aquest tipus de coses que potser moltes de les dones, tant de la teva família com del poble, que van venir a lletrar, potser elles no consideraven que aquest tipus de trenes que elles fan per fer cistells puguin ser art. Llavors, tu, per què o sigui, creus que és important atorgar aquest valor artístic a les pràctiques artesanals tradicionals? Sí, de fet és a la frontera on jo em moc, en el moment que veig i agafo tots aquests processos artesanals, és que estic entre la frontera o m'interessa el llenguatge pictòric, l'art i els conceptes associats a això i a l'artesania. És com que hi ha un diàleg entre aquests dos àmbits o aquests dos mons. A part de treballar la palma, tu aquestes mateixes trenes molts cops les fas amb materials que tens més a prop, com per exemple papers triturats. Llavors tenia curiositat per saber una mica d'on els treus i també per què fas aquest canvi de material. Suposo que hi ha una part que potser no vols folcloritzar el teu passat i agafar els materials que tens més a prop, no? Al final, a veure, per un costat, tot el món de la cistelleria al final està molt arrelat a les fibres vegetals que hi ha als diferents territoris. A la meva zona hi ha aquesta palmera i es treballa amb això, però per exemple aquí a Catalunya teniu molta tradició amb el vímet. Està molt arrelat en això i al final jo aquí a Barcelona no tinc aquest material i era emportar-me aquest procés als materials amb els que jo vinc acostumada a treballar i en aquest cas són els mateixos trenats i els mateixos processos que s'utilitzen per la cistelleria tradicional allà. Agafo les tires de documents triturats, que són documents que pertanyen a oficines reals d'aquí de Barcelona, me'ls he trobat al carrer i són materials amb els que vinc treballant des de fa molt temps. I no sé, el meu treball sempre ha estat com molt vinculat al material, és algo que m'interessa molt, amb el paper he treballat moltíssim, però també com et deia abans, com amb materials com molt més propers al món de l'oficina o escolar, com poden ser des de bolígrafs, rotuladors, celos, això, cintes adhesives... Que i... poden ser materials artístics però també estan com una mica desmitificats, no? Sí. Que sempre acabem valorant més les coses, no? Una pintura feta a l'oli que no pas una... Tu a vegades fas com trenats que estan fets amb retolador fosforescent, no? Sí, com sí. Crees una mena de patrons, però el material és una cosa que tots tenim a l'estoig o en un pot allà a l'oficina. És un dels punts d'interès, bueno, i al final és algo com molt més directe, molt més proper, potser amb l'espectador, no ho sé, però és... No treballo amb materials nobles, normalment són materials com més pobres i fins i tot de rebuig. I m'interessa, bueno, és el que tinc a l'abast.
I això, per exemple, ho has ensenyat a la teva àvia o a la gent del teu poble que ha entrenat tota la vida la Palma? Va generar molta curiositat el dia que vaig plantejar l'acció aquesta. Els meus avis estan morts ja. De fet, a la meva família no queda ningú viu. Una tieta només, que estava casada amb un dels germans del meu avi, però no queda ningú més de la meva família que en sàpiga. Va generar molta curiositat i moltes dones van voler provar a veure què tal era entrenar amb els documents triturats amb el paper. És una mica diferent, és diferent. De fet, el paper no té aquesta resistència que té aquest material. I també que jo trenés paper, un, era emportar-m'ho com el material que jo tinc proper aquí, però el paper no deixa de ser un material com molt fràgil. Sí que és veritat que en moltes disciplines, no només les arts visuals, s'està fent aquest procés, sí, no? O aquest treball de recuperar, sí, cants tradicionals o maneres de treballar que s'havien rebutjat. Clar, tu deies que ara queda només una persona de la teva família que sàpiga entrenar, però és mentida perquè tu també en saps, sí, no? Llavors et sents com responsable, sí, de mantenir aquest llegat viu. De mantenir el llegat. A veure, jo també he deixat clar que no sóc cap artesana, no sóc artesana, un artesà. Va, és que hi ha dones al meu poble que van començar a aprendre això quan tenien 3 anys, 3, 4 anys. Uh-huh. Tenen un coneixement tècnic que jo no tinc. Jo al final vaig fent com tastets. Els artistes, jo sempre dic, sabem molt de tot i poc de res. Mm-hmm. És com no em considero artesana ni molt menys, però sí que porto els últims anys intentant com aprendre bé el procés, perquè com et deia abans, vaig aprendre alguna puntada quan era petita. He intentat l'estiu passat, aquest no l'anterior, vaig estar un mes a Mallorca i vaig anar just durant l'estiu quan es fa la recollida de la Palma. Es fa durant un mes concret, al juliol, perquè després han d'estar totes aquestes palmes durant 20 i pico dies a ple sol i cada 2-3 dies se li van donant voltes. És un procés molt, molt llarg. Després, a partir d'aquí, quan estan ben seques, es fiquen dins d'una ensofradora, que és una espècie com de caixa que se li fica sofre, s'encén sofre i el sofre es crema, i aquest fum el que fa és que es blanquegin una miqueta més i tornen una miqueta més toves. Aquest material es treballa humit, uh-huh, moll, perquè tingui com molt més... que no es trenqui i el puguis moure millor. I aquests dos últims estius he intentat com a fer tot el procés, a aprendre tot el procés. Un estiu vaig anar amb el meu pare a recollir les palmes i va ser com molt maco, no sé, poder anar amb el meu pare i com aprendre o recuperar com aquesta part. I aquest estiu he fet com l'última part del procés, que són aquestes palmes justament, són les que vaig agafar com l'estiu passat, i aquest estiu he ensofrat. Ara això no està acabat, ara s'haurien de fer els brins, uh-huh, s'han d'anar obrint totes les fibres, es talla com el nervi que té a una vora i una altra, i s'intenten sempre tallar totes les tires a la mateixa amplada. Aquest estiu també el que he fet és que m'ensenyen també diferents trenes que jo no sabia o no recordava. Moltes gràcies, Isabel, per aquesta conversa. Estarem atents per a veure què vas fent, a veure si tota aquesta palma s'acaba convertint en més trenes. I bueno, moltes gràcies per tot. Ai, moltíssimes gràcies a tu per la visita. Que vagi molt bé.